Fundació Borja, que està celebrant-se a la ciutat d'Ixàtiva, la plataforma en defensa de serveis públics, considerem que esta despesa és innecessària i és immoral, perquè amb aquests diners es poden cobrir moltes necessitats que tenim en esta octaveta, que són necessitats de les persones en les que les nostres administracions no estan pensant i els enganyen en mentires com aquesta. Hem fet este xicotet de performance dins de la creació del Borja per denunciar un poc que la Diputació de València amb els nostres diners se gasta 88.000 euros en una recreació del Borja com aquesta, quan pensem que ara mateix les prioritats de la Diputació i de qualsevol administració pública hauria de ser una altra. Nosaltres en l'octaveta que estem repartint ho diem, vull dir que se podrien donar 300 beques de menjador o 307 teleassistències a Xàtiva, vull dir, tota una sèrie de mesures que pensem que ara haurien de ser prioritàries i no muntar aquesta fira de recreació del Borja.
Lancieremo, dorime,